Què tal? Com estàs? Quant de temps, eh? Mare meva! Escolta, he netejat aquesta figura que he agafat i pujo aquí amb caràcter d'urgència per respondre una pregunta que m'he fet en veu alta. I per què? Per què? Per què col·leccionar aquestes figures? Mira, et seré sincer, aquestes figures, aquest superheroi d'aquí, no et salva ni de que es cremi la truita, saps? Aleshores això a mi em commou. No veus que no està fatal, i a més, aquest superheroi l'havien llançat i estava en hores molt baixes. Aleshores, d'alguna manera, jo sóc la persona, l'encarregat de salvar els superherois. Això em confereix un caràcter... ja sóc una llegenda, ho veus, no? La persona que salva el superheroi. Això és molt... em provoca tendresa aquesta... No m'apela... Jo la salvo per salvar-la, perquè jo no tinc vincle amb aquestes figures. Jo no sóc ni de Marvel ni de Marvel, saps? Jo no sóc de superherois. Però és que està fatal aquest senyor. Si he d'esperar a que això salvi a la humanitat... No, ja te salvaré jo. No passa res, jo et salvo, saps? Després una altra cosa és això del col·leccionisme provoca et canvia el circuit químic i provoca unes necessitats noves que abans no tens, saps? Una mena de mono, sí. Aleshores, amb pressupostos tan baixos, es solapa el que seria jugar per jugar. Què ho és? És jugar per jugar. Aquesta figura, jo havia anat a Glòries, l'havia vist una setmana per 5, una setmana per 7, una setmana per 5, a l'altra, a la botigueta llarga, per 20 euros, i avui la trobo per 4, me l'ha deixat a 3, i després era total 4 euros per 3 figures. Era el moment avui. Sí, he rescatat el superheroi aquest, i és per això que t'he contat, que sóc l'home que salva els superherois. Això ja pots dir, és que jo segueixo un canal d'un noi, m'has de dir, que salva superherois. Això on s'has vist? Aquí, en directe, que he fet una connexió en directe per dir-t'ho, perquè, clar, tu t'has de... Està bé que quan fem les coses ens raonem perquè les fem. Ara vol volar, saps? Ara ja es troba millor perquè està net i tal. Ja... És que és així, que veus? No pot anar... Bueno, a fer classes de ballet, que això està molt bé, a fer classes de ballet, sí. Però tu creus que et salvarà aquest, si ve un cataclisme? No et salvarà de res. Ja el salvo jo. Ja està, marxo. Ja en tenim prou. És una píndola. Que ara estan de moda les píndoles. Aquest i jo et donem les gràcies. Bueno, aquest me les dona a mi, però jo a tu. Tu d'alguna manera ets també, Tu no em salves de res. Jo t'entretinc les coses pel seu nom. Adéu.